Bona tarda. El Fort Pen és el protagonista d'aquest dimarts amb diverses incidències que estan fent actuar de valent els bombers. De moment, en més d'una trentena de sortides a la nostra ciutat per atendre diversos serveis ocasionats per les inclemències meteorològiques. El pla Procicat està activat pel temporal de vent que afecta no només la nostra comarca, sinó també tot Catalunya. Es demana, sobretot, molta prudència en aquells llocs on no són habituals les ventades. A la nostra ciutat ha caigut el mur de l'antiga AEG, s'ha conegut fa uns moments. El mur de l'antiga AEG a l'avinguda de Jaume I i tot sembla indicar que hauria provocat una víctima. Des de la policia municipal també s'ha informat que han rebut desenes de trucades. Ampliem detalls després de conèixer el més destacat d'aquest dimarts. Ho fem en el següent sumari. La majoria de comerços del centre obren pel pont de la Puríssima tant dissabte com dilluns. Molts terrassencs ho han aprofitat per fer les primeres compres de cara al Nadal. El Museu de la Ciència ha acollit la trobada d'aficionats al Lego durant el cap de setmana. La iniciativa ha volgut apropar l'univers d'aquestes construccions a través de maquetes de diverses temàtiques. El Terrassa s'endú la victòria per 2-3 al camp del Palamós. L'equip de David Pirri va guanyar un partit que va remuntar dos cops. Els tres punts mantenen els agarencs cinquens a dos punts del quart lloc. Hem d'explicar tot el que està succeint aquest dimarts. El fort temporal de vent d'aquest matí ja ha fet un mort a Terrassa. El mur de l'antiga fàbrica EG a l'avinguda Jaume I ha cedit i ha caigut sobre un vianant. De moment no es coneix cap més dada sobre aquesta víctima. De fet, durant tot el matí, la policia municipal ha rebut diverses trucades alertant de diversos ferits arran del temporal. També els bombers de la Generalitat han fet més de 30 serveis, bàsicament per arbres caiguts i elements tombats per la ventada, com senyals de trànsit, plaques d'uralita, contenidors, tendals i fins i tot motocicletes. La carretera de Montcada i altres carrers s'han hagut de tallar per excessius obstacles a la via. Segons el portal infoterrassa.com, entre la 1 de la tarda i quarts de dues, i dos quarts de dues, s'ha arribat a una força de vent 9 d'una escala de 12, qualificada de temporal fort. El temporal s'ha intensificat a partir de les 12 del migdia amb vents ja superiors als 60 km per hora. També a causa del vent, a la 1 de la tarda, Renfe ha interromput la circulació ferroviària entre Sabadell Sud i Terrassa i Ferrocarrils de la Generalitat entre Rubí i Terrassa Rambla. Són les imatges que ens deixa de moment aquest temporal de vent, aquesta forta ventada protagonista d'aquesta jornada. Canviem de tema. El Vallès Occidental és la sisena comarca amb les pensions contributives més altes. A Terrassa hi ha prop de 49.000 persones que reben una pensió contributiva, el que significa una mica més de 2 per cada 10 habitants. La mitjana de cada pensió és de 838 euros, lleugerament per sota de la mitjana catalana. L'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, ha publicat per primera vegada el nombre de pensions i de pensions mitjanes contributives de la Seguretat Social segons la residència del pensionista. D'entre aquestes dades destaca Sant Cugat, que és el municipi de Catalunya de més de 20.000 habitants amb la pensió mitjana més elevada, 1.106 euros mensuals. A l'altra banda hi trobem Sant Feliu de Guíxols amb 745. A Terrassa hi ha 48.700 persones que reben una pensió contributiva, el que significa 2,3 per cada 10 habitants. La mitjana de cada pensió és de 838 euros, lleugerament per sota de la mitjana catalana, que és de 900. El Vallès Occidental és la sisena comarca amb una pensió contributiva mitjana més alta, 893 euros. Encapçalen la llista el Barcelonès, el Baix Llobregat, el Tarragonès, el Garraf i el Vallès Oriental. Aquestes són les úniques 5 comarques que estan per sobre de la mitjana catalana. L'IDESCAT explica aquestes diferències entre comarques segons la major o menor presència del règim especial de treballadors autònoms. Aquest tipus de pensió, que de mitjana és de 621 euros, és força més baix que el règim general, que a Catalunya és de 963. La majoria de comerços del centre han obert durant el pont de la Puríssima aprofitant els dies festius. Molts terrassencs han pogut fer les primeres compres de cara a Nadal. Els botiguers encaren la campanya amb optimisme, ja que preveuen tancar-la amb més vendes que l'any passat.
La gran majoria dels comerços del centre de Terrassa han obert tant dissabte com aquest dilluns, tot i ser dies festius. Molts terrassencs ho han aprofitat per fer les primeres compres de cara a Nadal. Els botiguers encara en la campanya amb optimisme, ja que preveuen tancar-la amb més vendes que l'any passat. La veritat és que està funcionant molt bé el dia festiu, encara que sigui dissabte. La gent es nota que també ha sortit de pont, però bueno, hi ha molta gent al carrer, venen les festes de Nadal i llavors compren el que necessiten, però ho compren. La veritat que ens ha sorprès, perquè no ens esperaven que hi hagués tanta gent com altres anys. Ha estat bastant fluixet avui i bueno, sembla que sí, la gent va mirant, va passejant, però de comprar nota molt poquet moviment. Sembla que s'animen a comprar ja. Molts a mirar, però ja es comencen a animar. Ja emboliquem. Ja comencem a embolicar. El pont ha anat molt bé. La gent està, es nota com una mica més l'esperit de Nadal i la gent està més contenta en respecte als altres anys de moment. Està anant millor que l'any passat. Jo trobo que la gent està una miqueta millor. Ja no econòmicament, sinó amb més ànims de que arribi el Nadal i amb més il·lusió. Els comerços esperen incrementar les vendes a mesura que s'acostin més les festes de Nadal. Recobrem de nou la informació amb la qual encetàvem aquest informatiu. Com a conseqüència d'aquesta forta ventada que a hores d'ara està afectant la nostra ciutat, també la nostra comarca, hem de dir que l'Ajuntament de Terrassa recomana de forma explícita no sortir els ciutadans de casa si no és expressament necessari. Per tant, és aquesta la recomanació que fa l'Ajuntament de Terrassa, no sortir de casa en aquesta hora si no és necessari. És com a conseqüència d'aquesta forta ventada que ens hauria deixat ja algunes persones ferides i una víctima mortal encara sense confirmar del tot, una víctima mortal que s'hauria produït a l'ensorrar-se, al caure's al mur de l'antiga fàbrica AEG a l'avinguda Jaume I. Seguim amb més notícies. Els treballadors de manteniment elèctric estan de vaga per reclamar millores al sector. Els empleats del sector del manteniment de les línies de subministrament d'energia elèctrica, uns 1.200, denuncien que cada vegada pateixen més pressió de les diferents empreses contractistes d'Endesa. El sector del manteniment elèctric viu aquest dimarts la segona jornada de vaga convocada per UGT i Comissions Obreres a tot Catalunya. Si bé divendres els sindicats es van manifestar a Barcelona, avui ho han fet a Sabadell, davant d'un dels edificis que Endesa té a la ciutat. Els treballadors del sector del manteniment de les línies de subministrament d'energia elèctrica, uns 1.200, denuncien que cada vegada pateixen més pressió de les diferents empreses contractistes d'Endesa. Asseguren que les condicions de treball cada vegada són pitjors, els salaris més baixos i augmenten els acomiadaments. Esto no es justificable, porque Endesa, según tenemos entendido, reciben ayudas del Estado. La compañía Enel, que es la dueña, se lo quiere llevar todo para ello y no se gasta un duro en nada, en mantenimiento ni nada, solamente quiere beneficios. A més, alerten que tot plegat no afecta només les condicions laborals, sinó també la qualitat del subministrament i del servei. Lo que se rompe se arregla, pero no es eso, porque todas están en una situación precaria, todas las instalaciones están hechas que da asco y van aguantando y van arreglando lo que se rompe. Els sindicats consideren que Endesa ha de garantir un mínim de treballadors i condicions laborals a les empreses subcontractades. Defensen que només d'aquesta manera es pot garantir el subministrament elèctric. A més, demanen a la patronal del sector un acord bàsic en plantilles, jornada i prevenció de riscos. Nova crida a donants en la campanya de Nadal del Banc de Sang de Terrassa. Enguany, el lema de la campanya per aquestes festes és «Viu la màgia de donar sang». Els donants participaran en una rifa que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una de les dues paneres que se sortegen. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central té en marxa una edició més de la campanya de Nadal, que s'allargarà fins al 19 de desembre. Enguany, el lema de la campanya és «Viu la màgia de donar sang». Els donants participaran en un sorteig que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una de les dues paneres que es rifen. Una d'elles és deferència del celler del Cava i Mercat de la Independència i l'altra de Shalom Taller. Els responsables del banc situat a les instal·lacions de Mutua Terrassa tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang. En l'actualitat hi ha una mitjana d'una vintena de donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. Aquest mes de desembre està resultant una miqueta fluix.
Habitualment nosaltres necessitaríem uns 40 donants per dia i el que realment tenim són al voltant de 20. Vol dir que ara vindran les festes, no es para amb l'activitat hospitalària i en canvi de bosses de sang estem molt fluixetes. Per això demanem que vinguin durant aquests dies. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa estarà obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre, amb pàrquing i autobús gratuïts pels donants. Càritas Diocesana de Terrassa ha estrenat aquest passat divendres nou local a Sabadell amb l'objectiu de donar servei per coordinar la comarca. Es tracta d'un ampli edifici cedit al Bisbat de Terrassa per part de l'Associació de les Filles de Maria Immaculada i Sant Antoni Maria Claret. Càritas Diocesana de Terrassa estrena nova seu al carrer Duran i Sors de Sabadell. Un ampli edifici cedit al Bisbat de Terrassa per l'Associació de les Filles de Maria Immaculada i Sant Antoni Maria Claret. Càritas compartirà espai amb una empresa d'inserció laboral, l'Escola de Formació del Voluntariat i l'Observatori de la Pobresa i l'Exclusió Social. Aquest divendres, i coincidint amb el Dia Internacional del Voluntariat en reconeixement a la tasca dels voluntaris de Càritas, se n'ha fet la benedicció i inauguració amb la presència de les principals autoritats eclesiàstiques i polítiques de la comarca. En els parlaments s'ha destacat la tasca dels voluntaris i la col·laboració institucional en la lluita contra la pobresa. La lluita contra la pobresa i contra l'exclusió social necessita d'aquest treball conjunt al que abans també referia el senyor Rossinyol, una aliança estratègica amb tot un conjunt d'entitats com Càritas, amb les persones voluntàries, amb els professionals que treballen a les entitats, per descomptat amb les administracions, per poder lluitar contra les discriminacions i les desigualtats. Avui, beneint i inaugurant aquestes instal·lacions, donem un pas important que ens ajudarà a millorar la coordinació, la formació, l'eficàcia i, en definitiva, l'atenció als més necessitats. Professionals i voluntaris que malden per guarir les ferides, per reparar les injustícies, per subsanar les carències d'una situació que colpeja sempre els més dèbils. Des d'aquí, Càritas Diocesana de Terrassa donarà suport a Càritas Interparroquial de Sabadell, que disposa d'un espai pel sense sostre. Des d'aquesta seu es gestiona, coordina i dona suport a les Càritas parroquials, interparroquials i arxiprestals, així com a les 123 parròquies de 54 municipis. També és un espai de trobada de totes les Càritas del Bisbat de Terrassa, que treballen per una societat més justa i igualitària. L'any 1931 va obrir en aquest edifici la Casa de Família i Guarderia, coneguda com de Santa Teresita de Jesús. La casa havia arribat a acollir fins a 120 nens abans del seu tancament, ara fa 25 anys. I tenim més informació relacionada amb aquesta ventada, incidències. Abans us dèiem que des de l'Ajuntament de Terrassa es recomana de forma expressa no sortir de casa si no és necessari. Doncs bé, a hores d'ara, en aquesta hora de la tarda, està reunit el comitè d'emergència de l'Ajuntament i hem de dir que també s'han suspès totes les activitats esportives programades a la nostra ciutat per aquesta tarda, activitats esportives a l'aire lliure. Més coses. Els aficionats al Lego s'han reunit durant aquest cap de setmana a Terrassa, en concret al NACTEC. L'activitat s'ha fet pensada per apropar infants, joves i adults a l'univers d'aquestes construccions a través de maquetes i creacions de diverses temàtiques. El Museu de la Ciència ha acollit durant tot aquest cap de setmana la trobada d'aficionats al Lego, una activitat pensada per apropar infants, joves i adults a l'univers d'aquestes construccions a través de maquetes i creacions de diverses temàtiques. Els més petits han pogut participar en tallers de creació i han gaudit de primera mà de la demostració de robòtica amb una cursa. S'hi han aplegat aficionats de Madrid, València o Bilbao, entre d'altres, per compartir els seus diorames i ensenyar a la gent què es pot arribar a fer amb el Lego. Els organitzadors constaten que és una tradició que torna a estar de moda. Creiem que ara mateix torna a estar canviant. O sigui, sí que ha estat uns anys que quedàvem relativament pocs aficionats de que quan érem petits hem continuat, i això, clar, en els crios, si els pares no els incentiven, els crios tampoc ho tenen. En canvi, ara, potser també perquè l'Ego s'ha dedicat a una cosa, temes una miqueta més comercials a nivell de pel·lícules, Star Wars, coses així, també els nens s'identifiquen més amb alguns personatges de pel·lícules, de còmics, i els atreu més.
Són diferents construccions relacionades amb el món de les ciutats, de l'oest, de la Guerra de les Galàxies, ciutats medievals, figures del món del cinema, dibuixos animats, temàtiques de l'espai i un apartat de robòtica. Està molt bé. La veritat és que ho vaig escoltar ahir per la ràdio i vaig dir, home, hauríem de passar per aquí amb els nens. I la veritat és que ho estan disfrutant. Molt al·lucinant perquè fa un any que faig robòtica i ja portava fusionat el Lego i al veure que la gent s'ho curra tant, és flipant. És una passada, estic fent moltes preguntetes perquè la feinada que té i preguntava als col·laboradors que molta creativitat, molta paciència i perseverància, no? I hi ha gent que els agrada molt i és una passada. Es tracta de la sisena edició d'aquesta trobada que per tercer cop se celebra al Museu de la Ciència. La Fundació per la Indústria de Sabadell ha presentat la nova col·lecció de llibres Conèixer la Indústria. L'acte es va fer aquest divendres passat i va comptar amb la presència de l'autor del primer llibre, el catedràtic d'Economia, el doctor Josep Oliver. Aquest primer volum fa referència a la situació dels industrials després de 6 anys de crisi. També es va presentar el segon llibre de la col·lecció que parla de la capacitat tractora dels sectors industrials. L'obra l'està elaborant el doctor Jaume García i es publicarà el primer trimestre de 2015. Durant l'acte, el president de la Fundació, Josep Bombardó, va analitzar la situació de la política industrial del nostre país i va parlar de les actuacions de la Fundació per al 2015. El Mercat del Triomf ha obert les festes de Nadal amb diverses activitats. Així, aquest dissabte s'ha fet un taller infantil per decorar galetes de Nadal i durant tot el mes de desembre hi haurà activitats pels més petits. El programa d'activitats finalitzarà el 4 de gener amb una passejada amb carruatge per l'eix de Sant Pere. El Mercat del Triomf ha donat el tret de sortida a les festes de Nadal amb un canvi important respecte als darrers anys. S'ha deixat de banda el tradicional carrilet per donar pas a una programació d'activitats diferent que s'allargarà a totes les festes. Aquest dissabte ha estat el torn d'un taller infantil per decorar galetes de Nadal i durant tot el mes de desembre hi haurà activitats pels més petits, com cantades de Nadales, una aula de cuina o una recollida de joguines, entre d'altres. Ens quedava una mica tot el mes una mica penjat, no? Per dir-ho d'alguna manera, perquè clar, no dona per fer moltes activitats i llavors, aviam, si fas una cosa no fas una altra. Llavors aquest any el que volíem era fer un canvi, intentar cobrir tot el mes d'activitats, de fet vam començar ja la setmana passada, i llavors cada setmana que hi hagi alguna activitat, que quan els nens tenen festa dissabte o els dies festius, puguin venir amb els pares, amb els avis i passar-s'ho bé. A finals del mes de novembre es va inaugurar la primera de les 3 fases d'instal·lació de les marquesines per poder dinamitzar el voltant i realitzar activitats que fins ara no es podien fer a l'exterior del mercat. El programa d'activitats clourà els dies 3 i 4 de gener amb una passejada amb carruatge per l'eix de Sant Pere. La nutricionista Cristina Viader ha estat la protagonista del taller de cuina de Nadal Saludable que s'ha fet aquest divendres al Mercat de la Independència. Aquest taller és fruit de l'interès de l'Associació de Concessionaris del Mercat de la Independència a involucrar-se i col·laborar amb l'Ajuntament i diverses entitats en temes com família, salut, ensenyament o cultura, entre d'altres. De fet, des de l'associació es col·labora al llarg de l'any en diverses activitats, com les visites de les escoles al mercat o les campanyes de donació del Banc de Sang. El taller dut a terme per la nutricionista Cristina Piadé ha servit de punt de partida de les activitats de Nadal organitzades per l'Associació de Concessionaris del Mercat de la Independència. Sabadell ha homenatjat aquest dissabte els 6 policies assassinats per ETA el 8 de desembre de l'any 1990, quan anaven a fer el servei de seguretat d'un partit de futbol a la Nova Creu Alta. El director general de la Policia Nacional, Ignasi Cusidó, ha assegurat que les vides d'aquell atemptat demostren que la policia està disposada a donar-ho tot per defensar la llibertat i la Constitució. Para dar un mensaje muy sencillo en nuestro cuerpo. La música afroamericana ha arribat a Terrassa de la mà de l'Església Evangèlica. Grans artistes nord-americans de música gospel s'han deixat sentir aquest cap de setmana amb motiu de la celebració dels 50 anys de l'Església Evangèlica Baptista La Nativitat de Terrassa.
L'Església Evangèlica Baptista La Nativitat de Terrassa ha commemorat aquest cap de setmana el seu 50è aniversari. Aprofitant que la ciutat té una gran potencialitat coral, ha organitzat el Terrassa Gospel Experience, un cap de setmana amb tallers i masterclass que ha acabat amb un concert al Teatre Principal. La jornada ha comptat amb grans artistes nord-americans de música gospel com Damian Sneed i The Levities, juntament amb el Coro de Gospel de Madrid. Aquest dissabte, assaig general per repassar els últims detalls abans del gran dia. En el món evangèlic tenim molt acostum de trobar-nos, de fer campaments, de fer música tots junts. Llavors, amb la Nancy ens coneixíem de fa molts anys, que havíem fet coses junts, i li vam proposar la idea de venir i ella ens va posar en contacte amb el Damian, que són amics de fa molts anys. I bueno, això, juntat amb que el Damian va tenir un somni fa uns anys en el que deia que volia venir a Barcelona, a Catalunya, era un somni, i llavors quan li vam dir que Terrassa estava a Catalunya, ni s'ho va pensar, va cancel·lar-ho tot. Al matí ha estat el torn dels tallers on s'ha explicat com es canta i s'interpreta a les esglésies afroamericanes. S'han ensenyat cançons de gospel i les arrels d'aquesta música amb la col·laboració de Nancy Roncesvalles, directora del Coro de Gospel de Madrid. Primerament eren d'esglésies evangèliques a Madrid, però ara ja aglutina a molta gent catòlica i d'altres denominacions. Una oportunitat única per veure música afroamericana en directe a la nostra ciutat. Doncs, com dèiem, l'Església Evangèlica Baptista La Nativitat de Terrassa ha celebrat aquest diumenge a la tarda el concert commemoratiu del seu 10è aniversari. L'escenari del Teatre Principal ha acollit el concert Terrassa Gospel Experience. Al llarg de la vetllada s'han pogut veure i escoltar les actuacions de Damian Sneed i Deli Beats, Charis Nelson, Amos Obasohan i el Coro Gospel de Madrid. La celebració d'aquest mig segle de vida de la Nativitat compta amb diverses activitats que ja van començar el passat novembre, amb un concert del cantautor Joan Marc i la presentació del llibre que l'Església ha editat amb motiu del 50è aniversari. El regidor José Manuel Jiménez ha assistit en representació municipal al concert Terrassa Gospel Experience. El Terrassa Futbol Club continua amunt de la classificació, és cinquè. Hem de dir que la tercera divisió fins ara està sent molt competida. Els quatre primers classificats, tots quatre estan empatats a 30 punts. Cinquè és el Terrassa, que té 28, és a dir, a 2 punts. I això que va guanyar aquest diumenge passat al camp del Palamós per 2-3. El Terrassa Futbol Club va treure dissabte una victòria molt valuosa del difícil camp del Palamós per seguir somiant amb el play-off d'ascens. L'equip de David Pirri va guanyar 2-3, un partit que va haver de remuntar dos cops. Els 3 punts mantenen els agarencs en cinquena posició, a 2 punts del quart lloc. Un penal d'Ortega a Arimany als 7 minuts i que Del Moral es va encarregar de transformar va permetre al Palamós posar-se amb avantatge. Però el Terrassa només va tardar 5 minuts en empatar, també des dels 11 metres. Vilajosana va ser objecte de la pena màxima que Batanero va materialitzar. Axel, en la següent jugada, va tenir l'opció de fer el 2-1, però la seva rematada va anar al travesser. Medina, però, a la mitja hora de joc, s'encarregaria de batre Ortega. El Terrassa no li va perdre la cara al partit i Merchant, abans del descans, va establir de nou l'equilibri. En el segon temps, el vent i un terreny de joc cada cop més impracticable no van ser un hàndicap per als de Pirri, que es van posar per endavant amb un gran gol de Guille Ramon. A partir de llavors, el Terrassa va defensar els 3 punts. Ortega i la falta de punteria dels davanters locals van permetre sumar un triomf molt important, tot i que el tècnic visitant reconeixia que el joc del seu equip havia estat irreconeixible. No han estado muy afortunados o muy seguros nuestra línea defensiva hoy. La verdad que no. Suerte que el medio campo hacia adelante pues sí que has hecho un gran partido, pero no ha sido un gran partido en líneas generales. Importante, difícil, complicada, el campo, cómo se ha puesto, el equipo que te lo pone muy difícil, el viento, sí. Victoria muy trabajada. Bueno, el fútbol no es el que quiero ni el que me gusta, en eso no salgo muy contento, pero bueno, sumamos, es importante y de 3-3. Diumenge, el Terrassa rep el Prat, equip que porta 5 victòries consecutives.
I ara, hoquei herba masculí, l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa empaten a 2 contra el Júnior i el Complutense, respectivament, en la jornada de Divisió d'Honor d'hoquei. Els de Roger Pallarols van anar per sota en el marcador a Sant Cugat, mentre que els de les Pedritxes van veure com els madrilenys empataven en el darrer minut. El Club Egara, per la seva banda, va guanyar 0-2 al camp del Holaceta. L'Atlètic ha començat la segona volta de la Lliga amb un valuós empat a 2 al camp del Júnior. Els de Roger Pallarols, que han anat 2 vegades per sota en el marcador, han sabut competir tot i no tenir el seu jugador franquícia, Marc Sallés, lesionat. Jordi Carrera ha fallat un estroc en els primers minuts per avançar l'Atlètic. En canvi, en el primer penal córner, Javi García ha aprofitat un rebuig per situar l'1-0. Aquesta mateixa situació s'ha vist en l'altra porteria abans del descans. Aquest cop, Jan Malgosa aprofita un refús del porter per establir l'empat. En el segon temps, Mercè Malgosa ha posat de nou el Júnior amb avantatge, però Carrera, també de penal, ha establert el 2-2 definitiu. Penso que hem fet molt bon partit, hem tingut opcions per guanyar-lo i per matar-lo, però bueno, evidentment estàvem davant d'un gran rival que s'ho jugava tot per si volia estar a la Final Four i bueno, és un punt que és bo, però que tens la sensació que anem perdut un altre. Un punt important dels de Can Sales per mantenir el segon lloc amb 16 punts, però que veuen com el Polo es distancia ja a 3. Un punt menys que l'Atlètic té la Gara, que ha guanyat 0-2 al Holaceta, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha vist com en el darrer minut s'escapava la primera victòria de la temporada. Els de Quique Suárez han fet el millor partit del que porten de competició, en empatar 2 amb el Complutense. Un penal córner transformat per Jaume Ventallol a l'inici de la segona meitat ha neutralitzat el gol inicial dels madrilenys. Oriol Garreta, a 7 minuts per al final, ha situat el 2-1, però Àlex de Frutos, a l'últim minut, ha salvat un punt per al seu equip. Verdad que sumar siempre es positivo, pero tengo la impresión de que hemos podido ganar el partido en el último cuarto y el único error que hemos concedido, ha sido el penalti corner que ellos le ha dado el empate. Creo que estuvimos cerca dentro de nuestras posibilidades de haber ganado el partido. Un equipo como la Complu, que presiona mucho, va mucho arriba, pues la verdad que eso es un punto a nuestro favor. El Club Deportiu Terrassa continua últim, però la salvació està ara a només un punt. Aquest vespre, Espanya i Rússia mesuraran forces en partit corresponent a la segona jornada de la World League masculina de waterpolo. L'enfrontament serà a les 8 del vespre a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Aquest migdia, a la piscina de l'àrea olímpica s'estava fent els últims preparatius per a la gran festa del waterpolo i les càmeres de Canal Terrassa han pogut captar l'entrenament del combinat rus. En els prolegòmens del partit, el Natació ha preparat un seguit d'actuacions. Primer es farà una exhibició a càrrec dels jugadors de l'escola del club. Posteriorment intervindran els castellers de Terrassa, que també ho faran al descans, mentre que els altres elements d'animació aniran a càrrec del drac Balú Castarot i dels diables Canaurell, que faran malabars amb foc. Qui no pugui assistir a aquest partit el poden seguir per streaming a través de la pàgina web del Club Natació Terrassa. I hem d'acabar aquest informatiu tot recordant la notícia del dia que s'està produint en aquests moments, aquesta forta ventada que està afectant, que està castigant la nostra comarca i a Terrassa. Les primeres incidències, hi ha una persona morta que hauria perdut la vida com a conseqüència de la caiguda de part del mur de l'antiga fàbrica AEG a l'avinguda Jaume I. A tot això, a hores d'ara, es troba reunit el Departament d'Emergències de l'Ajuntament de Terrassa. Des del mateix Ajuntament es recomana a tots els ciutadans que no surtin de casa si no és estrictament necessari. I, a més, hem de dir que aquesta tarda s'han suspès totes les activitats esportives previstes a l'aire lliure. Estarem pendents de tot el que vagi originant aquesta ventada que està afectant avui la nostra ciutat i la nostra comarca. Ho deixem aquí. Gràcies per acompanyar-nos. Més notícies a Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i també a internet. Bona tarda.